8 municipis de la província de Barcelona han adquirit un sonòmetre, entre ells Cardedeu. Aquest aparell permet mesurar el nivell de soroll que emet un vehicle i donar la informació necessària al cos policial per si ha de sancionar o no el conductor. Un dels problemes amb què es troba la policia a l'hora de fer aquests controls és la dificultat de fer-los servir. És per això que la Diputació va organitzar un curs preparatori per donar les nocions bàsiques d'utilització de l'aparell. Fins ara hi ha hagut un problema de que molts municipis no tenien també l'equipament adequat, els sonòmetres en condicions. Ja veieu que no només és el sonòmetre, sinó que tenim el trípode, tenim per mesurar la distància, un equip adequat. Llavors hem tingut problemes també que alguns dels policies tampoc no sabien massa com fer les mesures, no? Però sobretot el problema més important és que no hi havia una normativa clara. I llavors molts municipis no sabien exactament com fer la mesura ni quines normatives aplicar. L'any passat la llei de sorolls clarificava com fer aquestes mesures. Cada vehicle té el seu nivell de soroll que consta en la fitxa tècnica. Per exemple, el màxim que pot assolir un ciclomotor és de 91 decibels. Des de l'any 2005 ja hi ha repartit 64 sonòmetres entre gairebé 70 municipis de la província, un aparell que s'utilitza durant l'estiu, una època en la qual hi ha molta activitat al carrer, des de bars que munten les taules fora fins a tot tipus de festes locals. És per això que durant aquests mesos de bon temps la policia s'hi mira molt més.